A partir d'aquest nou any, diem adéu a les bosses de plàstic gratuïtes. L'Agència de Residus de Catalunya ha posat en marxa l'acord amb el sector del petit comerç per fer pagar als clients les bosses d'un sol ús. El seu cost serà d'entre 3 i 5 cèntims per unitat. Hi ha doncs, el que ve de tant en tant se la se descuida, hi ha el que sempre porta cabàs i hi ha el que no porta mai. Diguem potser un 50%. És perquè la gent valori més les coses, eh? Perquè no valoren res, tot el que es dona, es dona. L'objectiu és fomentar la prevenció de residus de la vegada que es fa un ús més eficient dels recursos. Amb aquesta mesura es preveu reduir el consum de bosses difícils de reutilitzar fins a un 90%. Un exemple de la dimensió mediambiental del problema són els 250.000 milions de peces de plàstic i les 500 tones flotant per la superfície de la Mediterrània.